L'Ajuntament d'Andratx en reduirà l'ús de la llum elèctrica i l'aire condicionat a les dependències municipals, mesures que pretenen reduir la despesa corrent i així arribar a final d'any sense deutes pendents, com obliga el decret de contenció de la despesa del govern central. A partir d'avui, amb l'única llum en què faran feina els funcionaris de l'Ajuntament d'Andratx serà la que entri per les finestres. Tampoc no es podrà fer ús de l'aire condicionat i la correspondència, les beques i les substitucions al personal s'han acabat. Són algunes de les dràstiques mesures que aplicarà a partir d'avui l'Ajuntament andritxol per reduir la despesa corrent. Anem a veure menys com baixem el gasto corrent, anem a no utilitzar ni aires acondicionats un guany, anem a... Pues això, pagar llum, correus, per exemple, només amb acusor de rebut, el que cada mes me factura correus passa quasi més d'un milió de pessetes. Des de la Valia s'assegura que la situació econòmica és insostenible, més si s'ha d'arribar a final d'any amb el deute a zero. Hi ha dues pòlisses contractades, però de moment només se'n pot amortitzar una. Aleshores, que més amortitzaran ja una pòlissa, de tota forma el món queda una i no creiem, pràcticament és d'impossible compliment tenir-ho finiquitat a final d'any. A més, l'Ajuntament ha advertit que si les coses van mal dades no garanteix el pagament de les nòmines a final d'any.